febrer a partir de les 12 del migdia. Menú, ànecs de calçots, botifarra, salsa, pa, aigua, vi i el postre... Estàs filmant-te, molt bé, molt bé. Calçotada a tope de guai. A tope, a tope. Al carrer Santa Cecília, Has mogut tot. Comissió de Festa. La bota! Glava 2000 i Castelldols. Visca, visca, visca. Ona de Sants Montjuïc. Vols fer un traguet, ja ho saps. Ell abstemi, millor, home. 4.6. No serà un vídeo. Que és un vídeo. Que és un vídeo. L'has menjat, Toni? M'estic posant salsa! Mira, litros i litros. N'hem gastat 3, ojo, mira. Queda això d'aquest d'aquí, queda això. Queda res, un ditet, es veu per aquí per la sombra. Queda això. I en allà n'hem gastat 2. Aquests estan buits. Estan buits. I ara vaig a fotre'm 12 calçots més o més. El que hi hagin allà, no sé, jo aniré fotent-li. Veiem què passa. Ella té alguna més que explicar-te. Què li has d'explicar? És que és una capsuta de puta mare i sense tots nosaltres això no marxa, I estava amb bona salsa, els calçots, les cutis, i ara ens podrem cafè patrocinat per Final Four. Final Four. No obrir la boca, Hombre! Hombre! Però per què estaves allà lluny? No sé on. He caigut després. Es que como ella Ha caigut. Quan us trieu es poden saltar aquí. Ja, però és que estàveu encara servint. T'hem menjat abans d'hora. Vale. Bueno, i pues quedeu-vos aquí després d'hores, no? Ja, bueno, ja he dit, va, pel cafè. No. Ojo, els següents 12 calçots estan aquí dintre. Que aquí els ha fet aquí un artista. Sí, Artista! Ojo. Has cuinat bé o no? Has cuinat bé? Oi que sí? Mestre calçoter. El mestre calçoter aquí, a l'altra banda de la càmera. Està fent un vídeo. ¿Una qué? ¿Un vídeo? ¿Una cola coca? Ah, una cola coca. Sí, por favor. Ponla al YouTube, Un vídeo trucada perduda. No sé si lo va a poner en el YouTube, ¿no? Pero gracias. ¡Qué buena, qué buena! Una demo. Ahí te sale sin pelar y ya. Mira, esto lo comes sin pelar. Como no soy de aquí, no sé cómo se come. Va, con eso que te está.
Haz publi de tu programa, aprovecha ahora. Bueno, dentro de media hora viene una con los dedos y las sillas, o sea, comen rápido. Les echa una patada ya. El què? Una que estàs gravant o no fiques? Això, a YouTube, ho posaré a YouTube. Clar. Per què serveix YouTube, si no? Clar. Michael! Molt a prop això, no? Michael! Oh, quina vergonya! Oh, mira com compta. Quito-ti, Michael! No sé per quin he començat, però ja fotent aquí. Calçotos bulgaris. Calçotos bulgaris. Romesco specialis. Birris cutranguis. Manualis d'instruccionis. First step, paso one. S'estira d'aquí, pa fora. Aquest no apretis massa perquè t'emportaràs mig calçot en l'aire. Has d'apretar d'aquest. Veus? Exactament així no ho has de fer. Estires una mica més damunt i veus? Uop! I el treus així como cuando te sale de la pelleja, pues igual. Fas així, uop! Tens els romescos bulgaris aquests, no, els specialis, i suques. Nyogo. Quan el tens ben sucat, agaga. El que s'ha de fer és una cotxinada, però perquè el que va bé és el pitet, perquè saps què passa? El problema està en quan aconsegueixes tacar-te els pantalons i la samarreta alhora. Ja ho he fet abans, ara m'ho he netejat una mica, però bueno, en qualsevol cas millor pitet. Sembla que no, I si posa allò de la ona, pues ja va bé. Pots explicar com treure llaures també del cubo d'aigua? Com dices? Pots explicar treure com llaures del... Ah, però remungant-se o sense remungar? No, Això ho he fet abans, si m'he quedat aquí ben Por xup. eso digo. Explica-li tu. ¿El qué? Explica-li com treure. Pero así, tal cual. Tal qual, evidentemente. Muy Pero fácil. con la mano del otro cigarro. Con la mano del otro, claro. O sea, simplemente metes, sin arremangarte, y es como si sacaras una morcilla de Burgos. Exactamente igual. O sea, así se procede hasta que el agua llega a la parte del codo con la consiguiente humedad. Con lo cual ya tenemos la lata posteriormente cogida. Para más información